Bé, en primer lloc, us agraeixo a tots la vostra assistència avui en aquesta jornada. Per nosaltres era molt important fer una jornada conjuntament amb l'Oficina Antifrau perquè compartim molts valors i una mirada, diríem, comuna sobre la contractació pública que tenia molt interès també doncs, a presentar-vos doncs, la col·laboració que hem tingut al llarg de molts anys i que espero seguirem tenint endavant. És un luxe i és un plaer tenir aquesta sala tan plena i per això el primer que vull fer doncs, és agrair-vos i felicitar-vos per haver assistit en aquesta jornada perquè de ben segur que tots hem après i hem aprofundit no, en la prevenció dels riscos de la contractació pública. Ja no us preocupeu, que la meva cronda serà greu i sobretot intentaré doncs, reflectir aquells elements que a mi em sembla important destacar una mica com a tall de conclusions d'una jornada com aquesta. En primer lloc, com dic, us agraeixo a tots la vostra presència, molt especialment als ponents, a la Maria José, també al Carlos de la CNMC, que també hem vingut entre nosaltres, al Marc Real, que també ens coneixem des de fa temps, des de l'Agència Catalana de la Competència, és a dir, a tots els ponents, a l'Eva Belmonte, a tots els que heu participat avui, i diríem tant, evidentment, tots els ponents de l'Oficina Antifrau, com també de la Direcció General de Contractació Pública, que hem volgut doncs, sumar esforços en aquesta jornada. Jo sempre dic que la contractació pública, desgraciadament, normalment, quan surt als diaris, és notícia no perquè les coses es fan bé, no perquè un contracte s'ha executat correctament, perquè s'han pagat dins de termini les prestacions que s'han de pagar per part de les administracions, perquè tot, diguem, ha sorgit d'una manera natural i correcta, sinó desgraciadament per tot el contrari, és a dir, quan els diaris trobem notícies sobre contractació pública, doncs ens parlen de sobrecostos, de comissions, de males pràctiques, d'irregularitats, i per tant, diríem, com a directora general de contractació pública, doncs em preocupa no? aquesta imatge que sempre es projecta de la contractació pública. Desgraciadament, la ciutadania té també una percepció de la contractació pública molt vinculada a la corrupció i el baròmetre que fa cada dos anys l'Oficina Antifrau de Catalunya doncs n'és un exponent no? normalment la contractació pública desgraciadament ocupa el primer lloc en la percepció ciutadana sobre la corrupció. En el darrer baròmetre de desembre del 2018 un 76% de la ciutadania no? pensa percep que en l'àmbit de la contractació pública és on hi ha més corrupció. Són dades preocupants, són dades que realment ens haurien de fer reflexionar i per tant crec que el primer, la prioritat que ha de tenir la Direcció General de Contractació Pública o qualsevol òrgan de contractació o qualsevol administració pública de fet ha de ser lluitar contra la corrupció en l'àmbit de la contractació pública per poder canviar aquesta percepció. És a dir, no n'hi ha prou, segurament, de vegades parlem amb serveis de contractació, em diuen, no, ens esforcem molt, apliquem moltes mesures, intentem donar tota la informació, però no n'hi ha prou a nivell intern, sinó que hem de posar mitjans perquè realment es pugui canviar aquesta percepció. És a dir, el que s'ha de fer és transparentar de cara a la ciutadania, facilitar dades, és a dir, posar tots els mitjans perquè realment, diríem, els canals de la interacció entre la ciutadania i la contractació siguin clars, siguin transparents i siguin amb el mínim d'obstacles possibles. Aquesta jo crec que ha de ser una prioritat. O almenys des de la Direcció General de Contractació Pública aquesta ha estat una de les nostres prioritats des de l'any 2016, polítiques de transparència, dades obertes, facilitar el màxim d'indicadors, estadístiques de contractació pública, per tant, sobretot des de la subdirecció de regulació i supervisió, doncs donar tot el màxim d'informació possible sobre la contractació pública. La comissió d'ètica aquí pensem que ha estat un element important doncs per generar primer doncs, tot
unes vies internes que no existien, de rebre suggeriments, de rebre consultes, també denúncies, per què no, a través de la bústia confidencial que vam posar en marxa. Ara ja estem evolucionant cap a una bústia anonimitzada, la tecnologia ens ho permet, per tant hem d'anar una mica més enllà, mai ens hem de quedar amb el que ja tenim, per tant hem de seguir endavant, polítiques obertes de dades, seguim en aquest sentit, hem de ser sempre actius, oferir el màxim de dades possible, facilitar la informació, fer-la el més visible i accessible possible, i per tant diríem, seguim treballant en aquesta línia. Des del Govern de la Generalitat, segurament molts de vosaltres ho sabeu, s'ha posat en marxa una estratègia anticorrupció que s'aprovarà ben aviat, i un capítol molt important d'aquesta estratègia és la contractació pública. Hi ha 3 o 4 actuacions vinculades a la contractació pública en aquesta línia d'actualitzar el codi que tenim de principis i conductes recomanables, bústia anonimitzada, i també una guia per dur a terme consultes preliminars al mercat. Són algunes de les actuacions que tenim previstes i que seguirem treballant. Però sabem que amb això no n'hi ha prou, i per tant ens falta també la prevenció, és molt important la prevenció, i per això diríem aquest mapa de riscos que està elaborant l'oficina antifrau, pensem que serà una eina molt útil per saber una mica on tenim els problemes. Jo sempre dic, no ens ha de fer por saber on tenim els problemes, perquè llavors podem dissenyar instruments per corregir, per evitar, per prevenir. Sempre és millor prevenir que no actuar quan ja s'ha produït el dany. Per tant, diguem, és important totes aquestes mesures i sobretot molta formació, perquè aquí sí que ens cal de contractació, doncs més o menys de contractació n'anem aprenent, però ja tenim una base de contractació, en sabem, i per tant el compliment de la llei ja sabem, els procediments els coneixem, anem avançant, però diríem més o menys ja tenim una base. Amb la lluita contra la corrupció jo crec que d'alguna manera tots partim de zero, és a dir, ens cal sobretot molta formació i mai en tenim prou, ni mai en tindrem prou. I aquest potser és una mica el missatge d'avui, és a dir, hem arribat fins aquí, està molt bé, tenim el mapa de riscos, tenim ja tota una sèrie d'actuacions en marxa, però no ens quedarem aquí, seguirem avançant, perquè cada vegada hem d'estar, és a dir, jo crec que la lluita contra la corrupció mai pots dir, mira, ja està, he arribat fins aquí, ja en tinc prou, ara doncs ja he fet el que havia de fer. No, has de seguir sempre endavant. Aquesta actitud d'estar alerta, d'estar sempre vigilant, és molt important i és el que ens permetrà seguir endavant i continuar fent més actuacions i més mesures i anar dissenyant plans de xoc i plans d'actuació a llarg termini. I en això jo crec que totes les administracions hi estem implicades. Les administracions, el sector públic, les autoritats que ens vigilen, internes i externes, i aquí la col·laboració ha de ser al màxim. Jo crec que des d'aquí, i sempre ho hem entès així i sempre és així, és a dir, des de la Generalitat, des de la Direcció General de Contractació Pública, oferim sempre la màxima col·laboració amb totes les institucions, autoritats, que ens demanen, quan ens demanen dades, normalment els donem tots els accessos a les bases de dades, perquè facilitar al màxim tot l'accés. També des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, jo crec que s'ha fet un esforç molt important, perquè ells gestionen totes les eines electròniques que tenim, el registre públic de contractes, la plataforma de serveis de contractació pública, la contractació electrònica és un element bàsic en la transparència i en la integritat, en la contractació pública, i per tant, diríem, aquí també crec que han fet una molt bona gestió i estan portant a terme eines i instruments molt importants. I sobretot perquè, i aquí presumiré una mica, aquestes eines que tenim les podem explotar, és a dir, podem explotar dades. A mi, gràcies Maria José per tus comentaris anteriors, en el sentit que nosaltres, el nostre registre, la nostra plataforma, permeten explotar les dades i a partir d'aquí podem treballar, podem fer estadístiques i podem donar informació. La informació és bàsica, la informació és molt important, perquè hem de saber on som. Si no som on som, no podem saber quins objectius tenim i com podem avançar. I per tant, diríem, són dues
potes d'un mateix objectiu. Hem de saber on som i hem de tenir mitjans i actuacions per anar cap endavant. Per tant, veiem molt resumidament, ja he dit que no em volia allargar, com us dic, us agraeixo molt el vostre interès, que estigueu aquí, doncs per nosaltres és molt important, que compartiu aquesta necessitat de millorar la contractació pública des del punt de vista de la lluita anticorrupció. Pensem doncs, que compartir això és important. Agrair a tots vosaltres, també als ponents doncs, que estigueu aquí, que ens aporteu aquesta mirada per anar avançant i sobretot no deixeu la guàrdia. Hem de seguir alertes, hem de seguir vigilant i hem de seguir col·laborant per millorar. Per part meva res més i moltes gràcies a tots vosaltres.